Sí, jo el que he explicat és molt senzill, sobretot m'he centrat en explicar una petita idea, un petit concepte, que és sortint una mica del que aquí està més estandarditzat a Espanya a l'hora de promoure l'enoturisme, que són les rutes del vi. Doncs jo he volgut parlar d'una cosa més petita que crec que pot ser més interessant i que és totalment complementària a les rutes del vi, que són les carreteres del vi. I el que he intentat explicar al llarg de tota la meva ponència no és res més que intentar dibuixar com podríem aprofitar una carretera amb una trama vinícola consolidada, com aquí en tenim dues, una a l'Alt Empordà molt clara, que va des de Roses fins a Capmany, pensar una mica en Cantallops i a sota la carretera a l'entorn de Calonja, doncs com poden fer aquest teixit, aquest entramat vitivinícola per promocionar-se i esdevenir un pol, un node molt potent d'atracció d'enoturistes. Això és extrapolable a moltes altres zones. A Estats Units funciona molt bé, a Itàlia també, i aquí en canvi no s'ha fet tota aquesta potencialitat de concentrar marques molt concretes a zones enoturísticament o vinícolament molt sòlides. Vol dir que tinguin pobles molt vinícoles, amb un entorn industrial i agrícola molt potent, rodejat de vinyes i, per tant, un espai on turísticament tingui unes capacitats molt grans. El que he intentat és això, donar 10 idees per tal de crear una carretera del vi com hauria de ser per tal de convertir-se en una destinació molt potent que acabi repercutint a una àrea més gran, en aquest cas, a una destinació com pot ser l'Empordà o com pot ser qualsevol altra. És una gran manera de posicionar-se. És una carretera que està envoltada de tot un teixit, un clúster vinícola que fa que pugui tenir potencialitats comunicatives per tal de potenciar i per tal de vendre's d'una manera més fàcilment. Quines diferències hi ha? Wine Route són els recursos enoturístics d'una DO o una destinació ordenats. I en canvi una Wine Route no és res més que una carretera plenament enoturística. Per tant, ens interessa molt arribar a la ment de la gent que tinguin la percepció sobre aquells atributs, aquells valors, aquelles característiques, aquells conceptes que nosaltres tenim que ens diferencien dels altres. En aquest sentit, una carretera del vi és molt útil, perquè és molt senzilla identificar a l'entorn d'un tram de carretera tot un seguit de coses que li vinguin al cap. A vegades ens podem diferenciar molt clarament amb una història que faci que la gent entengui per què som diferents i què som. Què més necessitem en una carretera del vi? Òbviament, més enllà dels cellers, necessitem un entorn comercial enogastronòmic. Ho ha parlat al principi en Damià. Disposar d'una oferta diversificada i distribuïda al llarg de la carretera de restaurants, bars, cases de menjar, és a dir, tot allò gastronòmic que complementa el disfrutar del món del vi. Excel·lir en la creació de productes turístics. El que ens farà diferents són els productes turístics que elaborem des de la carretera o des de la zona on ens trobem. I això vol dir productes 100% enoturístics, puntuals o permanents. Productes individuals de cada celler o compartits per als cellers que en formen part o compartits per al poble que forma part de la carretera. Productes turístics independentment del fet vinícola. Som una carretera del vi, però també volem ser turístic. Per tant, pot ser que fem productes turístics que estiguin en una zona plenament turística, però en canvi no tinguin res a veure amb el vi. Hi ha molta gent que fa enoturisme i no beu vi. Li agrada l'estil de vida, li agrada el paisatge, li agrada la filosofia, li agrada l'alegria de viure de l'enoturisme o el que comporta l'enoturisme. Però no necessàriament estem molt lligats al vi. El que dèiem al principi en Damià també, que competia a Napa Valley, competia amb Las Vegas o competia amb Nova York. Per tant, hem de tenir clar que podem oferir productes turístics que no tinguin res a veure amb el vi, però que es desenvolupin en una zona 100% vinícola.